era desig d'esta presidència que avui poguera constituir-se este Consell Plenari amb la presència de tots els membres, la qual cosa també va fer que buscarem una data que poguera encaixar-nos a tots. Crec que és possible que hi hagi hagut alguna confusió per part d'alguns membres del patronat respecte del que estem avui aprovant. Si un consulta l'article 12 dels estatuts del patronat, en el que es fixa la composició de la comissió permanent, es diu clarament que estarà constituïda per el president, per els vicepresidents, per los vocales designados en número de 6 por el Consejo Plenario entre sus miembros con derecho a voto y por 5 vocales en calidad de asesores designados por la presidencia. Representantes empresariales son todos empresarios de sectores y que ocupan presidencias de los sectores que representan. Y luego hasta 5 vocales en calidad de asesores designados por la presidencia, que por decreto el presidente tiene ese derecho. Entonces, se está cumpliendo los estatutos. ¿Vots a favor de esta aprobación? Sí, computaremos a la inversa, si acaso. ¿En contra? Sí, votos en contra, que son los representantes del Grupo Socialista de la Diputación, Castelló en Moviment. Compromís. Compromís. Ayuntamientos de Castelló y de Morella. Y los ayuntamientos de Castelló y Morella. ¿Y abstenciones? Generalitat Valenciana y... La societat, els empresaris, els que avui no ho són, però demà poden ser treballadors del sector turístic, esperen dels que estem així representats l'alçada de mires suficient com per a intentar fer precisament que el turisme respongui a les expectatives que aquesta província ha depositat en ell, i que siguin capaços de trobar i aprofitar totes les oportunitats que se'ns obrin. El fet que coincidim i convergim en aquesta taula totes les administracions, la local, l'autonòmica i la provincial, els empresaris, els sindicats, tots els actors vius del turisme a nivell provincial, han de fer-nos a tots assumir també la responsabilitat de saber que des d'ací la Diputació té la clara vocació i la clara voluntat en la col·laboració de totes les altres institucions. Alguna altra intervenció? Moltes gràcies. S'alça la sessió.